Abans que res, m'agradaria agrair als companys i companyes que estan fent aquesta magnífica obra d'art, que són la gent de Rústic Estudio de Reus, d'Art Vilaseca i d'Art Lab Salou, i si us plau us demano un aplaudiment perquè porten 3 dies aquí. Porten 3 dies aquí perquè avui poguéssim acabar el mural i a més aquesta nit doncs, resulta que passava un feixista per aquí i amb un pot d'esprai ens ha tapat un dels dibuixos, que és el que hi ha a l'inici, i això ens ha fet molt de mal, però alhora ens ha refermat amb la necessitat d'organitzar un acte com el d'avui, no? Perquè estem parlant de fets que van passar molts d'ells ara farà 82 anys, però com que el feixisme, a diferència d'Europa, aquí va guanyar la guerra, no la va perdre, doncs a dia d'avui continua estant viu, no? I ho veurem ara amb aquestes eleccions que s'han ajornat, en què hi ha una força política que obertament es declara feixista i que tot fa pensar, malauradament, que a més obtindrà representació al Parlament. Per tant, quan parlem de feixisme o quan parlem de franquisme, no estem parlant d'una cosa que és d'una història ja passada, sinó que, malauradament, aquesta història continua viva i precisament per això ens veiem obligats, les entitats de la ciutat, a haver de fer actes per denunciar-ho i per recordar-ho, perquè les entitats públiques doncs, tenen altres prioritats. Com deia, el motiu d'aquesta xerrada doncs, és explicar-vos per què hem organitzat aquest memorial i aquestes diferents xerrades per tal doncs, de recuperar alguns dels fets de la nostra història més recent a la ciutat. Això ho hem fet possible un seguit d'entitats que us llegiré per no deixar-me en cap. En primer lloc, l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, Carrutxa, el Casal d'Espartaferro, el Consell per la República, Construïm per la República, la CUP, Endavant, Mandrília i Òmnium Cultural. Amb aquestes entitats doncs, ens hem aplegat per tal d'organitzar aquestes jornades que, com esteu veient, doncs, compten amb dos actes paral·lels. En primer lloc, doncs, amb la pintada d'aquest mural, el que nosaltres anomenem el Memorial Democràtic, i en segon lloc, doncs, les tres xerrades, la que hem fet dels bombardejos, aquesta que estic fent jo ara, i la que farem d'aquí una estona amb la Mariona Quadrada sobre el cas de Cipriano Martos. Què vol dir memòria històrica? No? Perquè és el que l'acte que estem fent avui és de memòria històrica. Memòria històrica és parlar d'aquell període de la nostra història que ja ha passat, però que encara resten vives persones que van ser protagonistes d'aquells fets, ja siguin de forma directa o de forma indirecta. No? Per tant, per sort encara queda gent que va viure la guerra i sobretot que va viure la postguerra i ja no dic amb la dictadura, tant en les èpoques més dures de l'autarquia com després als anys 60 i als 70 amb el desenvolupisme i el tardofranquisme, però la memòria històrica té una cosa, que és que amb el pas del temps s'esborra, no? Perquè la generació dels meus avis, no? Que van néixer a finals del segle XIX, començaments del segle XX, doncs malauradament hi en queden molts i molt pocs, i a mesura que hagin passat els anys, doncs cada cop quedarà menys gent viva que hagi viscut aquests fets, no? I per tant estarem perdent una valuosíssima informació de persones que van viure en la seva pròpia pell i que cadascuna d'elles ens pot explicar la seva versió, que alguns cops pot ser contradictòria, però que en la majoria de cops és complementària i a partir d'aquestes històries personals ens permet de construir, no?, què és el que realment va succeir i veure la complexitat de com cadascú ho va viure, no? Perquè la guerra, perdoneu, la guerra, com comentaven abans la Raquel i el Salvador, doncs n'hi ha que la van viure al front, n'hi ha que la van viure a la nostra ciutat, n'hi ha que la van viure quan va acabar doncs, havent de marxar a l'exili o quedant-se amagats aquí o quedant empresonats aquí. Per tant, totes aquestes múltiples experiències i vivències són totes i cadascuna d'elles molt importants per poder deconstruir doncs, aquest mosaic i aquest collage de què és exactament el que va succeir i quines van ser les repercussions d'aquesta guerra i d'aquesta dictadura. I dèiem que fem un memorial democràtic, que és la pintada d'aquest mur, amb un memorial democràtic, que és també el nom que pren una de les institucions que va crear la Generalitat ja fa uns anys, per tal d'intentar recuperar aquesta memòria històrica. Amb un memorial democràtic no deixa de ser allò que trobem doncs, a l'estat francès, que trobem a Alemanya, que trobem a Itàlia, que és que les institucions públiques d'allí
sí que han treballat per tal doncs, de commemorar o de recuperar o d'homenatjar aquelles persones que van ser víctimes en el cas doncs, de l'estat francès o d'Itàlia, de la Primera i de la Segona Guerra Mundial. No? I per tant, si un dia d'aquests aneu a la Catalunya Nord, veureu que tots els pobles, ja sigui a l'església, ja sigui a la plaça principal del municipi, etc, etc, doncs hi ha uns monuments en els quals hi figuren els noms de tota la gent d'aquell municipi doncs, que va deixar la vida en la Primera o en la Segona Guerra Mundial. Nosaltres hem volgut anar més enllà perquè creiem que les víctimes no sols són les persones que van morir per un tret o per un bombardeig en el front, sinó que les víctimes són totes aquelles persones que van morir o van sobreviure, però que van patir amb la violència, no? Ja fos doncs, durant la guerra, ja fos després en els camps de concentració i els camps d'extermini, ja fos havent d'exiliar-se, moltes persones de les quals mai més han pogut tornar a trepitjar la seva terra de naixença, etc, etc. Però quina és la diferència de per què quan creuem l'Alt Empordà i entrem al Rosselló o al Vallespir o al Capcir, doncs amb els ajuntaments, l'Estat ha fet un monument per homenatjar aquestes persones i en canvi aquí no ens trobem això per enlloc. Doncs la diferència, com sabreu, és que si a la Primera Guerra, a la Segona Guerra Mundial, el feixisme va ser vençut, en aquí, en la Guerra Civil Espanyola del 36 al 39, el feixisme va vèncer. No? I per tant, l'únic memorial democràtic que teníem a la nostra ciutat era allò que hi havia a l'antiga plaça dels Màrtirs, després plaça Llibertat, on sortien els noms dels reusencs que havien mort defensant els colpistes durant la Guerra Civil. No? Aquest monument, durant molts i molts anys, molta gent va lluitar perquè fos tret d'allí, molts de nosaltres anàvem a les nits allí a tirar pintura per mostrar el rebuig aquell homenatge al feixisme i finalment l'Ajuntament, quan va remodelar la plaça i es va carregar gran part dels refugis que hi havia on ara hi ha aquell aparcament, doncs l'Ajuntament va decidir de transportar-lo fins al cementiri on actualment està instal·lat. No? I van dir que ho portaven cap allà perquè com que era els morts, doncs el millor lloc era el cementiri. Però un cop més es perpetua el fet de que si tu vas al cementiri de Reus, els que hi van lluitar pel feixisme tenen un monument i en canvi els que van morir pel feixisme doncs estan enterrats, la majoria d'ells i elles, en una fossa comuna. No? Me'n recordo quan estudiava Història a la universitat i ens preguntaven què eren les classes socials i molts de nosaltres teníem problemes per explicar-ho. El següent dia ens van portar d'excursió al cementiri i ens van dir, aquí podeu veure la diferència entre classes socials. No? Uns estan enterrats en fosses o en nínxols i els altres tenen grans panteons. Doncs a dia d'avui encara al cementiri de Reus hi ha aquell gran monument que hi havia a la plaça de Llibertat instal·lat allí, mentre que la resta de morts doncs, estan en un segon terme. No? I no hi ha altra explicació que aquesta, que és que la història doncs, que vivim avui és fruit del que va passar llavors i que, com diu aquella dita, no? O aquell aforisme, la història l'escriuen els vencedors i malauradament doncs, podem veure que després de tants i tants anys continua sent així. I precisament creiem que és important recuperar la memòria perquè el silenci, la por i l'oblit van ser unes de les principals armes durant tot el temps de la dictadura. No? Tots i totes sabreu que fins fa ben poc, i de fet avui al matí, mentre estàvem començant a preparar això, ha passat un home i ha dit, oh, és que clar, aquests temes són complicats perquè es pot despertar de nou el feixisme o perquè encara hi ha por de que el que pugui tornar a passar, etc, etc. I precisament doncs, aquesta política del franquisme és una de les que més ha arrelat i encara en patim les conseqüències. No? Aquesta por a poder parlar obertament de què és el que va passar, de poder aclarir la veritat i de poder aplicar justícia i reparació a totes les persones que van morir, perquè la història no ens ha de fer por, sinó que precisament la història ens ha de servir per entendre com hem arribat fins avui i per entendre com ens hem de fer de cara al futur, no per evitar caure en els errors, com diuen molts, sinó per poder transformar aquesta societat i poder viure en millors condicions tots i totes. No? Per tant, en ple 2021 fer un acte com el d'avui de recuperar la memòria històrica doncs és un acte important perquè significa lluitar, enfrontant-se directament amb aquesta política del silenci i de l'oblit que va imposar la dictadura
i que després de que morís fa ja tants anys el dictador, encara continua, no? I continua, per ficar-vos un exemple, quan vam començar a preparar tot això, la nostra idea era ficar els noms i cognoms de totes les persones de la ciutat que havien estat víctimes del franquisme. A dia d'avui això encara és impossible, perquè encara no sabem totes les persones que van morir al front, que van morir a la retaguarda, que van morir en l'exili, etc, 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 no? Per tant, ens trobem en que cada dia que passa és més complicat poder-ho aclarir, perquè com us deia, la memòria històrica es va esgotant perquè aquella gent que ho va viure va desapareixent, i per contra, tot i aquest pas del temps, continuem sense que les institucions s'impliquin i es faci un estudi rigorós i extensiu per poder localitzar els noms i cognoms de totes aquelles persones que van morir o que van patir amb la violència o que van patir amb la fam o que van patir amb tot tipus de coses, no? Per tant, aquesta era una reflexió inicial que, com us deia, quan aquesta nit han vingut un desgraciat, perquè no té altre nom, i ens ha tapat part del mural, doncs ens ha reafirmat en la importància de realitzar aquest tipus d'actes, no? Com us deia abans, la Generalitat té una institució que es diu el Memorial Democràtic. És una institució que ha realitzat treballs molt interessants i molt importants de difusió, de promoció, de divulgació. Per exemple, doncs, en els passos en fronterers que separen l'estat espanyol i l'estat francès, però que ens uneix els catalans del sud i els catalans del nord, doncs s'ha fet tota una feina de recuperar aquells camins pels quals la gent va exiliar-se. En molts municipis s'han obert fosses comunes per fer estudis perquè els seus descendents puguin recuperar les restes dels seus familiars assassinats. S'han fet tot un seguit de tasques per tal, doncs, de patrimonitzar, doncs, espais de diferents pobles i ciutats per explicar els bombardejos que hi va haver, etc, etc. Però sembla que la Generalitat, doncs, ha passat de llarg de la nostra ciutat, no? Perquè, per exemple, a Tarragona, on molts reusencs i reusenques van ser empresonades i afusellades, doncs hi ha un memorial democràtic amb un espai que es diu l'Oliva, no sé si el coneixeu, que està pujant a la carretera cap a Sant Pere i Sant Pau. Doncs allí és on es feien els afusellaments als anys 30 i 40, i allí hi ha un mur on consten allí sí els noms i cognoms de tota la gent que va morir amb afusellada. O en molts altres municipis propers de la comarca o dels voltants, com us deia, doncs la Generalitat ha fet aquesta tasca, no? No cal parlar-vos, doncs, per exemple, de Terres de l'Ebre, on en els darrers anys, doncs, s'han obert diferents museus, s'estan recuperant trinxeres, etc, etc. Però a la nostra ciutat, la Generalitat ha passat de llarg. Per tant, un dels motius de l'acte d'avui també és interpel·lar la Generalitat a que allò que ha fet en molts municipis i molta feina que encara queda per fer, doncs també la faci a la nostra ciutat, perquè com comentava abans el Salvador i la Raquel, doncs la ciutat de Reus va ser una de les més castigades durant la guerra, no? Perquè també era una de les ciutats més grans i per tant, per estadística, també li va tocar això. I per altra banda trobem l'Ajuntament de Reus, no? I si valoràvem críticament i negativament el paper de la Generalitat a la nostra ciutat, doncs no ens queda d'altre que fer el mateix amb l'Ajuntament. Tot i més enllà de la feina, doncs, que fa museus, que ara comentava el Salvador, o de la feina imprescindible de molts historiadors i historiadores o d'entitats com Carrutxa, que porten anys i panys, doncs, recuperant testimonis, fent treballs d'investigació sobre què va implicar la guerra a la ciutat i quines conseqüències va tenir, doncs l'Ajuntament encara a dia d'avui es continua, per exemple, negant a reconèixer la figura de Cipriano Martos, que després la Mariona us explicarà en major detall, quan va ser una persona, la darrera víctima del franquisme a la nostra ciutat, que va morir torturada i assassinada a la ciutat de Reus. També va costar molt esforç de que finalment a la casa on va néixer Joan García Oliver, que va ser un reusenc, que va ser dirigent de la CNT, que va arribar a ser ministre de la República, doncs es pogués col·locar, l'Ajuntament col·loqués una placa al carrer Sant Elies a la casa on va néixer. També està costant molt i molt i molt que una proposta que es va portar ja fa anys a l'Ajuntament, que és recuperar la memòria d'aquells reusencs i reusenques que van ser internats o assassinats
els camps de concentració nazis durant la Segona Guerra Mundial, doncs també tinguin un espai. Es va aprovar una moció a l'Ajuntament ja farà quasi 8 anys perquè a l'entrada de la biblioteca, perquè es considerava que era un espai de cultura i la cultura ja sabeu que és el principal enemic del feixisme, es fiqués allí doncs una placa recordant totes les persones que havien mort als camps de concentració nazis. A dia d'avui encara no s'ha fet, sí, però que finalment sembla que l'Ajuntament de Reus tirarà endavant amb les llambordes Stolpeiner, no sé si ho dic bé, que són unes llambordes que es col·loquen al terra davant de les cases on van néixer les persones que van passar pels camps de concentració. Per tant, cal celebrar amb aquesta petita victòria, tot i que, com us deia, encara queda molta, molta, molta feina per fer. I és per això que també organitzem aquest acte avui, perquè les entitats, la societat civil, com comentaven també abans el Salvador i la Raquel, si alguna cosa fem, doncs és intentar fer pel nostre compte allò que creiem que haurien de fer les institucions públiques. Però que avui fem aquest acte no vol dir que amb això ja estigui tot fet, sinó que el que cal realment és que les institucions públiques s'involucrin. S'involucrin perquè podem fer això per homenatjar, per recordar, però el que no podem fer les entitats és ni fer justícia ni fer reparació de les víctimes. I això sí que és una qüestió que depèn exclusivament de les institucions públiques. En els darrers anys s'han engegat doncs, processos d'anul·lació de judicis fets per tribunals militars durant el franquisme. No? El cas més conegut segurament és el judici que van fer el president Companys al castell de Montjuïc abans de que l'afusellessin allí a l'esplanada. Però a dia d'avui encara hi ha moltes persones doncs, que demanen justícia. Persones com els familiars del Cipriano Martos, que després de veure com es feia un judici farsa aquí a la ciutat, i a Tarragona als anys 70, i després que hagi passat el temps i ningú hagi mogut un dit, doncs a dia d'avui la justícia argentina, a l'altra punta del món, s'ha obert una causa no sols per aclarir l'assassinat del Cipriano, sinó també per aclarir l'assassinat de tantes i tantes víctimes que hi va haver en el tardofranquisme i durant la transició arreu dels països catalans i de l'estat espanyol. No? Per tant, això que està fent la justícia argentina és una cosa que les entitats de la ciutat no podem fer i per tant és imprescindible que les institucions públiques prenguin cartes amb aquest assumpte i s'ho prenguin en sèrio perquè, si no, com dèiem, les víctimes o els descendents de les víctimes, a mesura que passin els anys i les dècades, aniran abandonant-nos i moriran sense haver tingut aquesta reparació i aquesta justícia que els seus pares o les seves mares no van poder tenir. No? Per tant, és una qüestió que no sols devem a aquestes persones que van néixer orfes o que van néixer a l'exili, etcètera, etcètera, sinó que són també una reparació que devem a la memòria històrica de la nostra ciutat, perquè fer això és imprescindible per poder parlar obertament, poder socialitzar, poder debatre sobre què és allò que va passar i sobretot per entendre que tants i tants anys després, a dia d'avui, encara hi ha moltes coses que continuen sent prohibides, no? I ho sabem perquè ens han prohibit votar i ens han estomacat per votar o ens prohibeixen poder parlar sobre què, perquè aquella Constitució del 78, com sabeu, doncs és l'herència d'aquell cop d'estat que vam fer a l'any 36 contra la democràcia. Per tant, cal que les entitats treballem, però és imprescindible que les institucions públiques, i des d'aquí doncs, fem una crida a això, es posin les piles i treballin per recuperar aquesta memòria. No? Perquè abans ho comentava amb un company, molts cops sabem que va passar la Guerra Civil a Barcelona o al front de l'Ebre, perquè ho hem vist a la televisió, però molts cops no sabem el que va succeir a 100 metres d'aquí perquè ningú explica què va passar a la nostra ciutat. No? I per tant, és imprescindible que puguem saber què és el que va passar a Reus perquè és el lloc on vivim. Com deia, 82 anys després, el silenci continua. Fins i tot cal fer una crítica perquè, per exemple, quan es va a les trinxeres que hi ha a la Terra Alta o a la Ribera d'Ebre, hi ha certes polítiques de memòria històrica que per no voler reobrir les ferides fan un discurs que creiem que hem d'aprofitar avui per denunciar-lo. I és aquell discurs d'equiparar un bàndol i un altre. I això no és així. No hi va haver un bàndol i un altre que van lluitar per no sé què. Hi va haver un sistema democràtic
que va ser avalat per les urnes en reiterades ocasions, i va haver un cop d'estat militar que va engegar en orris tot això i que a dia d'avui encara ens nega drets que als anys 30 estaven reconeguts. No? Qüestions més enllà dels que ja he comentat, doncs, fins fa poc, en qüestions de gènere, en qüestions socials, etc, etc, s'han començat a recuperar drets que 70 o 80 anys enrere ja havien estat reconeguts per la Constitució Republicana, tot i també les mancances i crítiques que s'hagi de fer a les institucions republicanes, començant per la pròpia Constitució, que també ens negava el nostre dret a decidir, etc, etc, no? Però sí que hem de denunciar que allí no hi va haver un bàndol i un altre en igualtat de condicions, que a vegades ho llegeixes i sembla com si estiguéssim parlant d'un partit de futbol que hi ha dos equips que s'enfronten, sinó que aquí hi va haver un exèrcit que defensava la democràcia i que defensava la república, i hi va haver un exèrcit que va formar part i va inspirar un cop d'estat i que durant molts i molts anys i moltes dècades doncs, va fer una repressió brutal, que avui hem volgut reflectir en aquest mural, i ens va negar molts i molts drets que a dia d'avui comencem a recuperar. Si aquesta nit ens han tacat aquest mural, doncs és perquè el feixisme persisteix, com deia abans, no? I per tant, aquest és un dels motius pels quals també és important parlar d'allò que va passar fa tant i tant de temps, perquè sembla que no n'hem après, no? Perquè considero, i això és una opinió personal, que si realment tothom sapigués què és el que va passar, amb el feixisme a dia d'avui no tindria raó d'existir, no? Perquè és molt, molt difícil de poder legitimar tantes i tantes i tantes morts i tantes vulneracions i tants maltractes a la ciutadania i a la societat civil, no? Per tant, fer polítiques de recuperació de memòria històrica també ha de ser un element, un instrument, una eina per combatre aquest feixisme que en ple segle XXI continua defensant o continua reivindicant aquell cop d'estat i aquella dictadura i tot allò que va significar per a tots i totes naltros, no? I malauradament això succeeix perquè Franco va morir, però el franquisme es va quedar, no? I per tant, com deia aquell, el nostre deure o el nostre repte és que fins que aquells que van guanyar la Guerra Civil ens continuïn governant, per nosaltres la guerra no ha acabat, no? I per tant, perdoneu que faci aquest símil bel·licista, no m'estic referint a això, sinó el que m'estic referint és que fins que les institucions públiques no facin reparació, no facin justícia i no facin veritat, és a dir, fins que totes aquelles persones que han patit la violència no hagin estat reparades i fins que no sigui possible poder parlar amb tota normalitat i en ple coneixement de què és el que va significar això, doncs el nostre deure és continuar aquesta batalla i aquesta guerra fins que aconseguim aquesta reparació i fins que aconseguim passar full d'aquesta pàgina negra de la història que vam patir. Dit tot això, acabo ja. Simplement agrair-vos de nou la vostra presència. Agrair un cop més al col·lectiu d'artistes de Reus, Vilaseca i Salou, que han vingut avui a fer aquesta preciositat i que ja porten 4 dies seguits treballant aquí matí i tarda. I recordar-vos doncs, que aquest mural té un cost econòmic, que tenim aquesta guardiola i que, òbviament, doncs, això sufragarà entre totes les entitats que participem, però que si voleu fer una aportació, doncs us ho agrairem immensament. Així que fins aquí la xerrada. Si voleu fer preguntes, intervencions, dir-hi la vostra, doncs micro obert, i agrair-vos de nou doncs, que hagueu pogut fer possible realitzar aquest acte avui. Sí, m'acosto. Sí, només volia, com que has fet referència al monument que hi havia a la plaça de la Llibertat, o abans plaça dels Màrtirs, i el lloc on estan enterrats les víctimes de la guerra, volia dir, simplement perquè se sàpiga, que en una reunió de l'Assemblea de Catalunya clandestina, al centre de lectura, jo en aquell moment era secretari local de l'Assemblea de Catalunya, junt amb en Pere Anguera, que representava el PSAN, van fer la proposta de posar una placa en aquest indret del cementiri. Llavors era regidor de cementiris un senyor que es deia Amat, que era molt baixet.
en el moment en què vam fer aquesta proposta, vam proposar que la placa hi posés Morts per la Llibertat, i es va obrir una gran discussió dient que la gent que estava enterrada allí no havien mort tots per la llibertat. Aleshores, en Pere Anguera va treure una altra frase, que era víctimes del feixisme, i no s'hi van poder oposar. La placa no es va poder posar. Cap marmolista de Reus la va voler fer, i es va quedar així, mort. I l'altra cosa és que quan el primer 11 de setembre legal, els noms del bàndol sublevat que figuraven al monument dels caiguts estaven visibles. Aleshores vam dir que si no els tapàvem, això a la comissió 11 de setembre, si no els tapàvem ho picaríem i els fotríem fora. La sorpresa, me'n recordo que el Gregorio Simón Mateo tenia preparades unes eines per picar, va aparcar a la plaça de la Llibertat, i quan va arribar la manifestació allí, la sorpresa va ser que havien posat unes plaques damunt dels noms. No sé si, perquè no he visitat mai el cementiri, si els noms, al fer el traslado del moviment, aquesta seria l'única pregunta, hi figuren o segueixen tapats? Doncs el cementiri no t'ho sé dir, perquè no hi ha estat, ni tampoc t'ho sé parlar de llavors, perquè encara no havia nascut, però sí que et puc explicar que mentre el monument va estar a la plaça Llibertat, els noms estaven visibles perquè jo els he vist. És a dir, que segurament el que devien fer és ficar la placa perquè hi havia la manifestació, i al cap d'un temps la van treure i els noms continuaven figurant allí. I permetem que aprofiti, que ara que has dit una cosa i crec que no l'he ficat prou de manifest, és que aquest mural no és només per les víctimes de la Guerra Civil i pels camps de concentració, sinó també és per aquella gent que va ser víctima i que va lluitar durant tota la dictadura. I per tant, també és important de recordar, i ara que parles de l'Assemblea de Catalunya, no? Doncs tota aquella gent que al llarg dels 50, dels 60, dels 70, doncs va patir detencions, tortures, detencions, fins i tot el Pere Anguera va ser detingut un cop la dictadura ja s'havia acabat, no? Però continuava amb el franquisme. I no oblidar també aquest fil històric, no? Que en els propers mesos estan citades desenes de persones als jutjats de Reus per declarar, i portem molts mesos anant molt sovint als jutjats de Reus a declarar, i aquell sistema judicial i policial d'aquella època doncs ara té unes altres cares, no? Els que anaven de gris ara van de blau o d'un altre color, però la repressió continua, i el motiu d'aquesta repressió continua sent amb la mateixa que la de llavors, no? Per tant, em valgui aquest petit apunt per dir, doncs, i recordar tota aquella gent que no van patir la guerra però que van patir la dictadura i que van lluitar en la clandestinitat a l'Assemblea de Catalunya, als diferents partits polítics, als diferents sindicats, muntant associacions de veïns, etc etc, a la nostra ciutat, i que també algun dia n'hauríem de començar a parlar, perquè també molta d'aquesta gent ja no hi és o té una edat molt avançada, i és imprescindible de poder recollir tots aquells testimonis per poder parlar d'aquí 100-200 anys d'allò que va passar a la nostra ciutat als anys 60, als anys 70, als anys 80, etc etc. Moltes gràcies.